Segur que el teu amic ha marxat perquè ha vist que nosaltres érem més forts que ell, no? A més, trobo que seria una decisió molt encertada per part de tots dos. És una llàstima. Volia deixar per una altra ocasió la destrucció absoluta de la raça humana. Però bé, com que veig que teniu tanta pressa per morir... Em penso que són totes les persones que la Shoka ha retornat a la vida. Pot semblar que són vives, però només són cadàvers que ella controla completament. Com que jo en sóc el capità, quan havíem de construir la base de l'esquadró Rapador A, em van donar un pressupost molt més baix que els altres esquadrons. I els de l'empresa que l'havia de fer eren uns rapinyaires. Només és el fill d'un guerrer de categoria inferior i no té cap futur. No val la pena anar-lo a veure. Que se n'encarreguin ells. Té més harmonia. I has trobat la claror que sempre em deies? Em fas molta enveja, Mickey. Tan aviat com estigui segur d'haver-la recuperada, m'agradaria que m'ho diguessis, de debò. Ah, no calia que em compressis cap coseta. N'hi ha prou que em deixis tocar les teves de cosetes. La mòdica quantitat de 2,5 milions d'urons, un premi força esquifit. Té, i posats a fer, et donaré una altra cosa. Per mantenir la condició esterilitzada, no estan contaminades. Estem accedint al banc principal de seguretat. Busquem la contrasenya. Ja hem localitzat l'invasor. És a l'interior d'aquest centre. Vaja, una altra vegada, antifàs de gala. Diuen que la joventut és curta i dolorosa, i quina casualitat. La vostra s'acabarà avui mateix. I si la Sato encara el recorda, nosaltres no tindrem cap possibilitat de guanyar-nos el seu amor. Ai, si volem ser com ell, potser hauríem de morir en acte de servei. M'agradaria dir-te una última cosa. Una frase que m'agrada molt a mi. Esclar, com més amunt puges, més forta és la caiguda. No gaire, no? No es pot dir que els hi somrigui la fortuna, precisament. Ja t'ho dic ara. Té, la nostra pizza especial. Convida a la casa. A veure si t'agrada.